Benvinguts a una nova edició del noticier de l'Espanyoleto TV. Comencem el noticier informant-vos que ja tenim les noves falleres majors per a la comissió per a l'exercici 2018. La nostra fallera major serà Amparo Vidal. És fallera des que va néixer i a l'any 1999 va ser fallera major infantil de la nostra comissió. Els començaré en la fallera major. ¿Vale? La fallera major és una xica que du tota la vida en la comissió, ¿vale? Que ha tingut molts càrrecs, que ha treballat molt, que ha estat en moltíssims actes, en moltes coses. Sé també que ha sigut fallera major infantil. El president que va estar aquell any només va durar un any, no sé què va fer, no sé si jo aguantaré molt. ¿Vale? I bueno, tenia molta il·lusió de representar a la comissió i bueno, sense res més, no és altre que Amparo Vidal. La nostra fallera major infantil serà Irene García. És fallera des que va néixer i la seva família està molt involucrada a la nostra comissió. El seu pare ha sigut president d'aquesta comissió, igual que el seu germà president infantil, i sa mare ha sigut fallera major. La fallera major infantil també és fallera des del seu naixement. És una fallera que és molt activa, li agrada molt participar en tots els actes infantils. Sempre està alegre, sempre està molt contenta i bueno, simplement diré que és Irene. Només ens falta el president infantil, que guany tinguem tot. President infantil de la comissió, es veu que el guany ho ha tastat un poc, li ha agradat, i el president infantil serà Àlex. El passat divendres dia 9 de juny es va celebrar el lliurament de premis de lletres falleres al Gran Teatre de Xàtiva, organitzat per la Federació de Lletres Falleres i per la Junta Local Fallera de Xàtiva. La nostra comissió ha estat molt involucrada en aquesta gala. Un dels coordinadors va ser el nostre president Albert Ordiñana i un dels presentadors va ser un faller d'aquesta comissió, Javi Tormo. Ens trobem en la porta del Gran Teatre de Xàtiva, on va tindre lloc dins d'uns moments la sisena gala de lliurament dels premis de les lletres falleres que atorga la Federació de Premis de les Lletres Falleres. Anem a presentar-vos a les tres persones que van a dirigir aquest espectacle i tenim pensat presentar-vos a més gent. Bueno, pues estic així rodejat de les tres persones que van a dur endavant la presentació de la sisena gala de lliurament dels Premis de les Lletres Falleres. Com veieu, estic molt ben rodejat. Tinc a la meva esquerra a Imma Guerrero. Imma Guerrero és una bellíssima persona. Jo la vaig conèixer en la cinquena gala, al Cira. La veritat és que va fer de presentadora en la cinquena gala i ho va fer d'allò més bé. Jo me vaig enamorar d'aquella actuació. Què tenen les lletres falleres per a que sempre estigués col·laborant amb elles? Les lletres falleres són art i sentiment. Comencem per ahí. I segon, molta amistat. Jo això ho faig per amistat. No pels diners que me paguen prou, però més que res per amistat. I per passar-me-ho bé, perquè penes ja en tenim prou en la vida. O sigui que si m'ofereixen participar en una cosa en la que jo me vaig a sentir d'allò més bé, doncs jo me llance. I a més, si paguen bé... Exactament, jo la pasta ante tot. Esta senyora, ja on la veuen, és la vicepresidenta de la Junta Central Fallera de València
i és una incansable col·laboradora en totes les activitats culturals, no només de València ciutat, sinó de la rodalia, d'allà on la quidren. I a la seva esquerra tenim a Javi Tormo. Javi Tormo és faller de la nostra ciutat, és faller de la Falla d'Espanyoleto i com vegeu sempre està clavat en tots els líos culturals, teatrals, de tot tipus, veritat? Tots els saraus me claven pel mig, jo no sé per què, però bueno, a mi me diuen, vols fer? I tinc un problema, que jo no sé dir-ho, no sé dir no, pues dic, vols fer presentar el... Jo, pues vale. Tens 1.000 euros per ahí, per deixar-me? Sí. Te diria que sí, però és que realment no els tinc 1.000 euros, el qual no puc... Si els tinguera, Juanra, jo te donarà. Com va ser clavar-te en aquesta moguda? Pues de les lletres falleres van comentar, o me van fer arribar, de que volia una persona local per a ser un dels presentadors de l'acte. I no sé per què, van arribar a mi, tants que n'hi ha, i res, la meva resposta va ser que sí, a més una cosa nova que no havia fet mai i sempre dona il·lusió, dona ganes, fer coses noves i que no t'ho conten. Pues sí, tens tota la raó del món, Javi. I així a la meva dreta tenim a Sergio Bono. Sergio Bono és una persona infatigable, incansable, sempre està col·laborant, bueno, no sempre, quasi sempre, segons m'han dit, quasi sempre està col·laborant en tots els actes en els que el món faller el crida, el món faller de Xàtiva, i això pensant que Sergi no viu a la nostra ciutat, per circumstàncies viu fora, però encara així, en quant li pegues una telefonada, ahí estarà Sergi, veritat? Són facilons, igual que Javi, igual que Imma, nosaltres som molt facilons i a la mínima que ens criden i ens proposen qualsevol cosa. El cuquet encara el tenim ahí i no sabem com matar-lo i acudim en seguida, clar. Quan estàvem preparant aquesta entrevista m'han dit que ha sigut tu el que ha organitzat tot aquest event, veritat? Sí, a veure, realment a nivell de logística, de cotxes, de transport i d'un poc d'estructuració de la memòria de cada un, sí. La resta no. La resta ha sigut organitzada per la nostra companya Imma, que és incansable. I així realment Javi i jo, sí, bàsicament, igual que ell, a mi em va cridar a mi un dia el president i em va dir tinc una proposició que fer-te. I li vaig dir, què passa ara? I em va dir, no, que a veure si presentes la gala en Javi i en Imma. Això no es pot rebutjar. Ves tornar a Xàtiva, tal... No, la veritat és que molt bé, la veritat és que la preparació ha estat bé, hem gastat molt de telèfon, això sí, no ens hem vist fins a fa una hora, així que la preparació ha sigut via telefònica, via noves generacions de comunicació, o sigui que esperem que seguisca bé i segur que eixirà bé perquè crec que tenim ganes i tenim tables també, jo crec que allà eixirà algo xatxi. Estem segurs que tot eixirà molt bé perquè les tres persones han pogut estar en ells 10 minuts i ja es nota el bon rotllo i la bona història que porten entre ells. Moltes gràcies als tres. Gràcies. A vosaltres. En aquest acte també va assistir el president de la Junta Central Fallera, Pere Fuset, i la fallera major de València, Raquel Alario. També hi van assistir les falleres majors de Xàtiva, Carla i Teresa, i els fallers de les distintes comissions premiades. Hola, com pugueu veure estem en la fallera major de València, Raquel Alario. Estem molt contents que estigués amb nosaltres i que hagis vingut a Xàtiva per segona vegada, perquè ja vas estar així en la presentació de les falleres majors de Xàtiva, veritat? Sí, de fet ja he estat 2 vegades així, és la tercera vegada que vinc i un plaer poder compartir esta velada amb vosaltres. Para nosaltres és un plaer haver estat amb tu en la sisena gala dels Premis de les Lletres Falleres. Què són per a tu les lletres falleres? Per a mi és una representació de que les falles no sols són festa, també són cultura i és una part essencial de la nostra festa, un motiu més per a ser declarats com a Patrimoni de la Humanitat, crec que sí. Sí, moltes gràcies, carinyo. A vosaltres, moltes gràcies. En aquesta gala, la Comissió Molina Claret va ser premiada amb el Premi Climent Mata Local. Sabeu que abans hem fet l'entrevista als tres presentadors perquè tenien l'obligació de fer-la,
però la veritat és que nosaltres el que volíem és fer l'entrevista al nostre gran faller, que és el nostre... com te diuen a tu? Javi Tormo. No, Javi Tormo. Sí. Com ha anat? Bueno, jo crec que molt bé, no? L'acte ha durat 2 horetes i ha sigut molt fluid, molt còmic, molt lleuger. No és la típica entrega de premis protocolària, no puguem dir. La veritat és que ens ha sorprès perquè ha estat molt bonic tot l'acte. L'únic que no ens ha agradat tant ha sigut la cançó que heu interpretat. Es que claro, es una canción complicada, ¿no? Sí. De Gloria Gaynor y claro, es difícil. Valencià. Claro, yo tenía la octava, ¿sabes? Que no arribava a la octava, però ho ha intentat. Bueno, al final lo bo és intentar-ho, no? Escolta, ja ha eixit de cine. Molt bé. Molta enhorabona. Moltes gràcies, Juanra. Per últim, recordar-vos que aquest dissabte, dia 24 de juny, celebrarem la nit del Ros a la plaça de l'Espanyoleto, on per la vesprada hi haurà activitats per als més menuts a partir de les 7 i per la nit gaudirem d'un sopar i d'una orquestra que us tenim preparada. No falteu! Compreu els vostres tiquets